Sabies que la cosmètica ebrenca ja és internacional? Espai Aruna Cosmètica, guardonada amb el Premi Organics Clean Awards 2022, el millor producte facial. El català és l'ase dels cops del govern espanyol, perquè sap que és l'element més essencial de la nostra nació. L'Estat espanyol vol destruir la nostra llengua perquè vol destruir la nostra nació. Per això l'Estat espanyol és una greu amenaça per a la nostra llengua, governi el PSOE o governi el PP. I davant d'aquesta persecució política que patix la llengua a dia d'avui, hi haurà Junts. I som i serem sempre en defensa del català. És una línia vermella de la nostra acció política. En aquest sentit, les eleccions del 23 de juliol també van de defensar la llengua i de donar suport als partits que tenen un compromís insubornable amb el català.